¿Cómo es, Fe? ¿Esperas tú? Sí. Mira, ahora vamos a hacer pantallas. ¿Qué es eso? Venga, endreça-ho. Primer, què hem de posar? El matí. Molt bé. I després? Després, què? Que aquí què posa? Talla i de punts. Què posa aquí? Endreça. Ai, quasi. Quasi. Què posa aquí? Dibuixa, molt bé. Ara què toca? Què posa aquí? La Bea. La Bea. I aquí què posa? Pissarra. A la pissarra, mira. A la pissarra. Calcula. Molt bé, ara endreça-la. Vinga, endreça-la tu. No me la tires, que m'enfado. Mira, no, que punyetero eres. Que punyetero, Martí. Comença. Primer hem de posar anem. On posa anem? A això. Molt bé, doncs posa-la aquí, la primera. I després, què posa? Percussió. Xoca-la. Súper! Un moment. Digues tu. El... Sergio. Ui, quasi. El Martí fa un cèrcol. Cèrcol. Molt bé, Martí. Vinga, ara endreça-les. Primer què posarem? Mama, va! Ai, la foto, la foto. La foto. Vinga, primer què posarem? El Martí. Després? Qui? Martí. Després, què posa aquí? Xatxo. Fa. Fa. Què fa el Martí? Xatxo. Un cèrcol. Molt bé. Adéu.